Salutacions des del trinquer de Bellreguard, benvinguts a la pilota valenciana a través de Punt Mèdia, benvinguts a la segona semifinal de la competició Caixa Popular Diputació de València, el trofeu professional del Raspall en esta 8a edició. Ja tenim un finalista, Ivan i Sebe, aconseguint la victòria ahir. De seguida parlarem d'aquesta partida. Abans presentem la d'avui, on es juga aquesta segona plaça per a la final. Juguen l'equip de l'Ajuntament de Xàbia amb Bercher a la zona del Rest, acompanyat per Raül com a mitger, contra l'equip de l'Ajuntament de Sueca amb Vicent al Rest i l'Orja com a mitger. M'acompanyen els comentaris, com és habitual, Alfred Hernando. Freddy, benvingut. Hola, bona vesprada, Joan. Estem davant de la partida clau per als dos equips. El que s'ha fet abans ja no compta i veurem aquesta lluita de tretes entre Bercher i Vicent. Sí, la confiança, Joan, que te dona l'estar davant en la classificació de la Lliga regular no val per a res. Com tu comentes, ara venen els derbis altra vegada, s'ho juguen tot a una partida i això, això vol dir tot, no? Gent molt jove, i la gent tan jove també pot ser que canalitzi d'una altra manera. Anirem veient moment a moment. És molt important començar bé en aquestes partides, Joan. Molts joves són els que ja estan classificats per a la final de la setmana que ve, que també podrem veure així a través de Punt Mèdia, seran la Llosa de Ranes. Allà estan esperant ja Ivan i Sebe. Marc Durà, benvingut. Hola, Joan. Hola, Freddy. Bona vesprada. Una partida, una semifinal, la que es va jugar ahir a Genovés, on es van imposar amb molta claredat. Sí, ahir es va disputar la primera semifinal d'aquesta Copa de Diputació Caixa Popular de Raspall entre Salelles quart com a segons del grup A, Ivan i Sebe com a primers del grup B, i incommensurables. Aquest és l'adjectiu per a definir la partida que van fer Ivan i Sebe, que van guanyar per un contundent 25-0 de l'Ajuntament del Genovés. En comentava el propi Sebe que no s'esperava un resultat tan abultat, però que no van deixar passar cap oportunitat des de l'inici al Rest. Així que ja coneguem els primers classificats per a la final del proper dissabte i avui coneixerem els segons. Parlava Freddy molt ràpidament que tenim dos tretes potents i davant tenim a Raül i l'Orja, jugadors de característiques paregudes. Sí, la veritat que són dos restos molt potents, en una gran pegada, els dos més ràpids i la pilota més violenta que n'hi ha en la nòmina professional del Raspall, i davant dos jugadors que tenen molta visió de xoc, i això és importantíssim perquè poden acabar 15 fàcilment en una gran treta com tenen els seus restos. No se'n vagin perquè tornem de seguida, 3 minuts per a la publicitat i ja estem així amb esta segona semifinal d'este campionat de raspall professional Caixa Popular Trofeu Diputació de València. El saludem de nou des del trinquet de Bellreguard. Benvinguts a la pilota valenciana a través de Punt Mèdia. Benvinguts a la segona semifinal d'esta Copa Diputació de València Caixa Popular de Raspall Professional, que enfronta als equips de Bercher i Raül, que representen a l'Ajuntament de Xàbia. Juguen de roig, ahí està precisament Raül, contra l'equip de blau amb Vicent, jugador en imatge, que jugarà al Rest, i l'Orja de mitger, que representen a l'Ajuntament de Sueca. Freddy, benvingut. Hola, bona vesprada, Joan. Estem davant de la recerca d'aquesta segona plaça en la final. Recordem que ja s'ha classificat l'equip d'Ivan i Sebe. Sí, ara tenim, va tots, s'ho juguen tot de nou, i com comentàvem, la veritat és que, ara poden torna a eixir un poquet d'aquesta pressió, no? Eren dos equips que anaven per davant en la classificació, però ara això no val per a res i s'ho juguen tot. Jo penso que és molt important en aquestes partides començar bé la partida. A peu de canxa està Marc Durà. Marc, benvingut, bon ambient així al trinquer de Bellreguard. Estem en una comarca eminentment dedicada al raspall i el trinquer de Bellreguard podríem dir que és la catedral d'esta modalitat. Així és, a poc a poc ha començat a entrar gent i jo calculo que més o menys al voltant de les 100-120 persones estan així al trinquet de Bellreguard per a presenciar les segones semifinals. I ahir veiem la pilota en mans d'un dels jutges de la partida. Veurem de seguida la reballada que determinarà quin equip comença el dau i quin el Rest. Recordem que en la nova normativa hi està la reballada, Marc. Sí, roig. Exactament, finalment serà l'equip roig, l'equip de Bercher i de Raül, que trien anar a la treta. Començaran la treta en la pilota seminova. Per tant, Bercher, que ha guanyat la reballada. Freddy anava a explicar que ha canviat la normativa des de fa un temps cap així, mentre veiem els homes bons de la partida, Juan Cabanes a l'esquerra i Paco Brines Coeter a la dreta, tots dos exprofessionals del raspall, tots dos campions de l'individual,
En el cas de Coeter, juntament amb Antonet, que és l'actual campió per 2 anys consecutius, és únics mitgers en aconseguir-ho. Com dèiem, ara qui guanya la reballat pot triar o bé zona en la canxa, 10 o rest, o bé pilota nova, perquè tenim una nova i una seminova. Sí, que demanes anar al dau, tens que jugar en seminova obligatòriament el primer xoc, i el del rest, quan passi al dau, que agarrar la nova, no? I si passes el rest, el mateix, no? O sigui que te la jugues molt. El que han fet els jugadors, els 4, és mirar molt bé les pilotes, com eren de vives, les seminoves. Sembla que sí que li ha agradat, en aquest cas, a Ximo Bercher, la pilota nova, i la seminova, per això ha demanat el dau. 57,6 de llarg, 11 d'ample, el trinquet de Bellreguard. Precisament teníem oportunitat, just abans de començar la partida, Freddy, de parlar amb Bercher, que l'hem vist fora del vestidor, i li parlàvem de la reballada, i ens ha dit, quan veig la pilota, la seminova, si m'agrada i guanya la reballada, triaré dau. Òbviament li ha agradat, això vol dir que considera que és prou ràpida per a que pugui treure també aquest avantatge de la gran potència que ella atresora en l'atleta. Recordem que en les mesures de velocitat que s'han fet als pilotaris és el que més velocitat ha tret, amb prop de 140 km per hora, pegant-li amb el braç. Sí. A més, és un jugador que, bueno, el primer 15 ja es trau potentíssimament, no? Hi ha jugador que va a més, és fortíssim del primer 15. Va de bo. Arranca la segona semifinal en la treta de Bercher. Ahí està la raspada de Vicent. Primera pilotada de Vicent al seu company Lorja, per tant, el 15 per a l'equip roig. Parlaven de la joventut en el raspall, és una gran notícia aquesta per a una modalitat que, com dèiem, és predominant en esta comarca de Safor, que es juga també a altres moltes comarques del País Valencià, però és la joventut que ens fa ser optimistes de cara al futur. Bercher, 22 anys, 22 també en té l'Orja, 21 Vicent, 24 Raül. Raspa Bercher, el de Piles, busca la careta amb el risc que comporta, però l'ha buscada molt bé. Raül, que torna a tancar-la cap a la careta, ara no arriba, la defensa de Vicent. Juga l'Orja a l'aire, obliga a fer-se arrere a Ximo Bercher, el bo de braç, la raspada de Vicent. Pilota que de bo de braç a punt d'estar de nou, altra vegada de pegar-li al seu company. L'amarrota un poc la pilota i no pot eixir d'ahir l'Orja. I ara hem vist la raspada del Witt, sobrat de forces, Freddy. Sí, Vicent. Estem veient, comentàvem, no? La veritat que Bercher té una gran treta de molta velocitat, però en les dues primeres tretes no ha sigut capaç d'amagar-la com ell li agradaria, no? Això ha fet que estigui restant-la molt bé. I anem a veure, perquè podia haver sigut un 30 net en el cas de no haver connectat amb el seu company. El moment 17 ha fet el 15 i abans ha fet l'errada que li ha donat el 15 a Rojos. De Palma. Ahí està muscle contra muralla l'Orja. Pilota que va al rebot. No ha pogut tornar-la Vicent. 30 i 15. Ha fet un estrany, no ha sigut mala col·locació d'ell. La pilota ha fet un estrany. Com mira ell cap arrere i no ha eixit noble la pilota. Se n'ha entrat. No tenia espai per a poder reubicar-se. Preparat el pilotari de Piles per a posar la pilota en joc. Espera que un espectador s'ubiqui a la zona de la llotja. Les pilotes, ahí està Paco Brines. Ara sí, dona el vistiplau per a que passa la treta Bercher. Descarrega en potència. Entra ràpid Raül l'Orja. Raül que l'amaga, que bé la defensada Vicent, i se l'ha menjada el de Genovès a 2. Molt bé Vicent des de la careta. Sí, molt bé, damunt li ha tocat paret. Estava molt prop, estava Raül, no ha volgut deixar-la perquè si l'haguera connectat podia haver pillat un poc a contrapeu, però aquesta pilota després que toca paret sempre se complica i en aquest cas això és el que li ha passat a Raül. Estan tirant Rojos, per tant consideren a Rojos favorits. Estan demanant qui vol blaus. Molt bona parada ara per part
I l'Orsa... La raspada de Vicent, la baixa Raúl, tracta d'apretar que bé ahir la defensada amb l'esquerra, l'Orja, altra vegada més de la careta Vicent, canviant-la. Sí, l'ha errat un poc. Ben defensada per part de l'equip blau, ara tractava de contraatacar l'Orja, no ha raspat bé però li queda en bona disposició Vicent. La pilota que ha anat al rebot del vidre superior de la llotja de dalt. De moment el 15 per acabar, entra l'Orja, la pica contra la paret, va a baix de l'escala, no, s'ha quedat damunt. Així que estarà parada dins del dau. Aquesta pilota que anava molt ajustada després de la volea de l'Orja. Estan patint ara l'equip de Bercher i Raúl en este primer xoc. Important este xoc perquè començar bé i més en la treta, que és el xoc dominant, és molt important, perquè després recordem que jugaran en pilota nova, que està en el rest, i poden marcar la diferència. Palma, l'Orja, i està raspant-la Bercher. Vicent, que té una bona oportunitat de nou per a buscar la galeria. Eixa pilota que no baixa. Per tant, vali 30, segon 15 de raspada de Vicent. Sí, que fàcil ho fa, La de baix ja podia haver acabat el tanto, agafa la llotxeta de dalt, i ara veiem quina facilitat que domini, així que li dona un poc més per a que la pilota no connecte en aquesta part de la llotxeta de dalt del cristal i poder posar un vali 30 i molta pressió. Primera pilota per a trencar el dau. Recordem que la reballada l'ha guanyada l'equip roig. Que bé està defensant-se Vicent a cada treta de Bercher, que no està trobant aquesta velocitat. Òbviament, Freddy, coneixen massa bé les pilotes els jugadors, però una cosa és veure, l'altra és en joc. Sí. Bé siga perquè no pot treure tota la força, o bé siga perquè la pilota no està agradant-li massa, no veiem aquesta treta que és demolidora de Bercher. Sí, però sobretot, més que la velocitat, que és el jugador que més fort a la porta, és també poder tancar-la, no? I és important. Ja no han aprofitat, ahir veiem com alça la pilota, al fer el bloc ahir, se queda algo curt, vol tirar-li cap i tot. Jo penso que una errada un poc massa, no massa forçada, perquè la pilota havia anat al rebot perfectament i ha optat per entrar-li de cara a jugar-se-la, que també està bé, no? Està bé, però ha provocat l'errada. Estem a 2, així que la travessa una vegada s'iguala al marcador, torna a cantar a favor de rojos, encara que també estan tirant ara blaus. Ara està equilibrant-se, Freddy, estan veient el joc. Sí, també que estan restant molt bé el primer xoc, i Ximo Bercher no està marcant la diferència en quant a la treta. Senyala la pilota, allà va la treta de Bercher. Com ha obert la pilota a la paret. Altra vegada Vicent defensant-la, l'Orja pel mig, Raúl que es fa arrere. Oh, s'ha equivocat. Ara s'ha equivocat i s'ha quedat ahí davant, I ara s'ha quedat algo descol·locat. Molt bé. Encara ha pogut treure un bo de braç molt potent. Ui, ara trau de mana. Bercher, l'Orja que la trau de la muralla. Raúl es pren temps. L'alça, el remat, acaba el 15, vali 30, però li ha costat 3 i 4 colps. Eixa treta anterior semblava 15 de pacte, la treta llançant-se al terra, Vicent. Ha fet un estrany en la paret, ha obrit moltíssim, i com ha rectificat ahir Vicent, però clar, no podia fer més, Vicent no podia fer més, és capaç de rectificar una pilota potentíssima fent un estrany allí. Després Vicent cobria careta, l'Orja agarra la pilota pel mig. El remat sí que aconsiga primera pilota de Val al dau per a l'equip roig. A la treta el jugador de Piles. Vicent no està tancant-la, la pilota la juga forta però molt recta, que ara Vicent per això no està marcant la diferència. I li torna a pegar una altra pilotada, I amb eixa acaba el joc, 5 per cap. Ha patit molt l'equip de Xàbia per emportar-se'l, i a més, Freddy, tiene en compte, com estaves dient, una altra, són 2 errades no forçades
2 15 que ha aconseguit d'esta manera l'equip roig. Però sí que aconsiga, això al final ningú se'n recordarà. 5 per cap a favor de l'Ajuntament de Xàbia. Passa ara l'Ajuntament de Sueca al dau. Ara Vicent, que traurà la pilota nova. També té una treta potentíssima, també. I ara pot ser que en la pilota nova s'agilitzi més el joc. La treta, en principi, si el rest és capaç també de donar la velocitat, d'amagar-la, ahí tenen molta feina els punters, en aquest cas l'Orja, per a poder finiquitar 15. 8-10 s'ha durat este primer joc. Ahí ven con se la boten la pilota nova. Molt disputat, i ara pilota nova. Així no hi ha moment d'esperar, a diferència de l'escala i corda. La pilota nova, quan no estava Estonor Matías, es treia en el primer joc, el que guanyava la reballada. Ara es trau en el segon, perquè òbviament dona un avantatge que hi ha que aprofitar de major velocitat. I Vicent, si Bercher és el primer a qui li hem mesurat una major velocitat en la treta, Vicent és el segon. Està al voltant de 130 per hora. Carregant-se en força, l'espera Bercher, ahí està raspant-la, la lleva a l'Orja. Raspada llarga de Bercher, de primeres ha trobat immediatament la llotja de baix, 15 net. Que fàcil, no s'ha esperat de res. Primera raspada en un poc de confiança. La clava dins perfectament. A més, pilota que anava girada, no la tenia recta cara d'ell, sinó que anava en algo de... anava canviant de posició. Estem parlant, Freddy, d'estos jugadors de la nova generació amb tretes tan potents, però ara, com deies tu, no era una pilota que venia mansa, sinó que venia girada de careta, però des del nou, de primeres a la llotgeta. Tienes que calcular bé i així no ho ha fet Bercher. La treta de Vicent, primera treta directa. Ja que ven de veure el que és la pilota nova en una gran treta com és la de Vicent, no? Com va de pressa. A 1500, on la deixa caure per a colpejar, es llançava Bercher, però impossible d'arribar. És que ara, quin bo de braç li cita ara Vicent, Com-li així, li ha corregut la mà, paret, potentíssima també. Dos jugadors que s'han connectat en els dos restos en seguida a la partida, molt ràpidament. Veig com anava pegada paret. Intentava posar el braç a Raül, però ahí és intuïció. Si el pega al braç o a la munyica, al canell, en siga. Ara canvia la treta. Ràpid l'Orja als peus de Raül. Li ha pegat a la cama, sembla. Així que Vali, 15 de moment els blaus sòlids en este joc al dau. Està tenint una molt bona treta també. També n'hi ha que dir que això, que està traient en pilota nova, però Vicent està traient molt bé i ahir l'Orja està molt ràpid. Un jugador que ahir davant té molta visió de xoc també, igual que Raül, són dos jugadors que davant ho fan molt bé. Ara no la tanca tant. Amb l'esquerra, només bota. Li ha pegat Raül, obliga a fer-se darrere a Vicent. Un bo de braç. Volia que li correguera la mà, ho ha fet, però no tant. No esperava Bercher. Bo de braç de Raül, ahí amorrant-la cap a la muralla. Ui, que bé Raül ara, Com li entra la pilota en la mà. Que bé Raül ara, s'ha treballat el punt. Que bé Raül, moment important ara, ficant pressió a l'equip blau. I que bé s'ha posat baix d'ella. 30 i val. Mira, la baixa molt bé, ahir la baixa i obliga... I ahir s'ha baix d'ella perfectament. Pegada a la paret, però és capaç d'acabar-la. Bona treta de Vicent. L'ha pessigat una miqueta l'Orja, tot i això. Es lamenta Bercher, perquè jo crec que la tenia, sabent que era complicada, la tenia bé per a llevar-la, perquè l'Orja no l'havia raspada neta. Així que consiga 5 per 5, així que també sumen el dau, patint una miqueta menys que Rojos. Ahí està, no l'havia raspat bé. No. Jo crec que és que se passa de llarg, que jo crec que ell pensava
per a mi Berger pensava que anava a creuar-la més, no la creua tant, però ja el pilla anant i se passa un peligu de llarg, no? Allí és que tens que anticipar-te molt a la jugada, i més quan el contrari, com en aquest cas, el tens tan prop, no? No pots esperar a que la jugui per amenaçar-te. Per a Raül, aquí veiem en imatge, seria la seva primera final en esta competició. També per a Vicent seria la primera final. Berger va ser finalista l'any 19 amb Brisca i Lorca va ser finalista a l'any 20, així que ningú dels quatre ha guanyat ninguna de les 6 edicions anteriors de la Copa. Deien també són molt joves, Berger 21 anys, Raül 24, és el més veterà, 21 Vicent i 22 Lorca. Molt joves. Berger és el campió de la Lliga l'any passat, 2021. Bueno, Joan, i ara tenim a Berger en la pilota nova, que encara que s'ha gastat un xoc, que encara és molt viva, és capaç de connectar cols, també anem a veure de què és capaç d'aquest xoc. 3:50 ha durat eixe segon parcial, a diferència del primer que havien estat 8-17. La vol alçar i llevar-la a Lorca, de moment no pot. Lorca ahí picant-la amb força sobre el terra. Ui, se l'ha escapat. Baix de la careta, que ve la posada Raül, però la sí. defensa perfectament Vicent. Ha jugat amb l'altura, canviant altures Raül. 15 net. Aquestes pilotes que no són fàcils. Salelles també és un jugador que les trau molt bé, per anomenar-ne algun, de baix de la careta, Freddy. Sí, sí. La pilota és molt complicada. És que estem veient a càmera lenta, però això a la velocitat normal, això és que rectificar sobre la marxa i te té que pegar a la mà, és que anar fent el moviment al mateix temps. Tendent, saps que el pegaràs possiblement moltes vegades en l'esquena contra la careta. Sí. Són molta informació, com tu sols dir. No te pegues al cantó de l'escala, que de quan en quan també te n'arrels alguna. Veiem com se la deixa caure Berger una miqueta més que Vicent. A l'esquerra, ràpid, Lorca li ha anat damunt de l'escala per molt poc. Parada al 5. Molt bé, Lorca, ara, la veritat, en la segona, amb mala sort, l'enganxa un peliu i se'n va al primer escaló. És el vidre que tenim a la zona del res, que permet veure la partida molt còmodament i amb molta seguretat. L'alça de nou, ara ve de Manró, Lorca per dalt. Ja ha raspat a l'aire Raül, es quedava molt tancada. Ui, l'ha pillat. Una raspada d'esquerra. Que bé, Lorca, que bé, que bé. Pilotar a l'esquerra i pilotar ara a la dreta, però de més ben jugades, en velocitat. Que bé. A 15 ha anat canviant de costat la pilota. Ahir ha raspat en pena Berger, l'obliga a fer-se arrere, com l'ha mogut. Sí, i ara altra volta ja, és que, vamos, impossible. Estem a 500. La para Lorca. Raül, altra vegada baix de la careta. Vicent, que ha fet el que ha pogut. Parada. Parada més avant ara. Lectura del 6, aproximadament. El 6. Hi ha algo més d'avantatge. Ja va Raül. Busca altura. Ha enganyat a tots. 30 i 15, un bon recurs. Sí, en pilota nova, a més. Vicent l'havia vist, sí, en el moment, podrem veure com ara correguent, però és que el pilota quan vota és pilota encara molt lluenta i no dona temps, Molt bé, Raül, ahir. A la dreta en Berger. Raül, Lorca de nou defensant la muralla. Molt bé. Eixa pilota al tamborí, val i 15. No podia fer una altra cosa, jugar-se a l'esquerra, no estava massa ben col·locat. Que bé ara Ximo Berger a mitja altura i buscant el tamborí, que ahir n'hi ha 15 també.
Altra vegada que pregunten en l'escala si donaven de 5 els rojos en el primer joc. Després s'ha igualat en veure com estaven tenint oportunitats els blaus. Ara la treta directa és la primera per a Bercher. N'ha tingut una Vicent, en esta ocasió sí que no ha pogut ni veure-la pràcticament. El de Xeraco. I la pilota anava pegant botets a una velocitat i totalment per la paret, he vist com se descarrega. 10 per 5. Després de la treta de Bercher, li permet mantindre el dau i seguir per davant el nostre company Marc Durà, que té entrevista a l'escala. I així és, estem amb Toni Pastor, que és amic de Raül. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Toni, portem 3 xocs. Com estàs veient tu de moment la partida? De moment un xoc davant. Sí, l'equip roig està sent un poc superior per la treta. És una treta molt potent, ja que ells tenen a Bercher, que Ximo té la jack de protecció eixa que té de treta i que té un bon braç per a marcar la diferència i res. I els rojos estan fent una bona partida també, igual com els blaus. Què significa un trofeu d'aquestes dimensions? Com? Què significa un trofeu d'aquestes dimensions, com una Copa de Diputació? Un trofeu d'aquestes dimensions, a veure, és un trofeu bonic per als jugadors, ja que és el segon màxim trofeu que poden veure en les seues víctimes. I per això jo crec que tenen un al·licient extra al jugar les partides. I l'última, Toni, tinc molta curiositat de saber què t'ha dit Raül en el descans del primer xoc. Res, que està un poc nerviós per la partida, però que sent amb moltes ganes i molt fort per disputar-la. Moltíssimes gràcies, anem a veure com continua. Igualment, a vosaltres. La demana Bercher per a raspar des del Wii. La pilota que s'ha obert una miqueta, ha estat a punt d'anar al tamborí de nou. Sí. Parada. Està ben molta lluita, els dos equips està la partida molt igualada, dominant des del dau, però no fàcil ningú dels dos equips. Està pilotejant molt, de moment, sobre ser jugadors en gran velocitat de pilota, Joan. Jugarà en l'esquerra Vicent a l'aire. Ja ha preparat Bercher. Ahí està, la ratlla del 7, Raül. De palma amb altura Bercher. El bo de braç s'ha equivocat Vicent. La pilota se li ha escapat a l'escala. L'enganxa en la mà, no li corre, no li ix de la mà ara. Són jugadors tan Bercher, els dos restos, com Vicent, en un gran bo de braç, no? Immediatament ho poden escoltar per l'ambient. De 5 donen els rojos. I ara continuaran cantant, encara que aquesta pilota ha baixat, Freddy. Sí. Per tant, tornarà a jugar en l'esquerra Vicent. Ja saben que la pilota que puja a la galeria, en este cas del dau, l'única que està permesa i baixa, continua en joc. L'espectador que està, sembla que li ha caigut algo de beguda, està ahí. Important, perquè una de les coses més perilloses en la pilota és no relliscar-te. Ha quedat tot damunt de l'escala. Sí, perquè pots ahir ha pegat un esbaró i a més ahir al costat de l'escala, com comentaves tu abans, no? Hi ha un colp ahir que pots fer mal, El recordem que poden comentar amb nosaltres la partida a través de Twitter, etiqueta pilota punt, com ha fet Joan Baptiste Moya, anunciant que està buscant-se la segona plaça en la final d'este campionat, d'esta Copa Diputació Caixa Popular de Raspall Professional. El tuit terrorista que fa la seva enquesta particular en què anem rojos o blaus. Capità Monsó ho té clar, avui va amb Vicent, que és jove però que té un braç que fa feredat. Com diem, la joventut avui està ben repartida perquè tots ho són. Ara no baixa, Raül ha colpejat en la tela que hi ha al final de la galeria i ahir sí que t'assegura que es queda esmortida la pilota. Sí, ell s'amortís molt, però ara n'hi ha que tirar-la, que n'hi ha més metres, no?
15 net. Ahí està la repetició. De moment només hi ha hagut una pilota de Val. El rest ha estat en el primer joc i ha sigut per a l'equip blau. Ahí està Vicent. Que torna a fer una treta, ara sí que ha fet una treta directa. La segona. Sí. No hi ha millor manera de recuperar el marcador que amb una treta directa. Això dona molta tranquil·litat i molta confiança en un mateix. A 15, quina treta. ens deixa la posada baix de la careta, ha estat ràpid ahir Bercher, l'enganxa en l'esquerra, li pega baix de la careta, ràpid Raül per a llegir aquest rebot, avança Raül, ahir pegant i botant, Vicent, Lorja, Raül, ara joc elèctric entre els dos mitgers, la pilota que li arriba morta a Bercher i quan això passa, la raspada va normalment Trodalgo a la llotgeta. Sí, sí. Que bé, per tu, com estàs comentant, no? Que xoc més ràpid dels dos jugadors, tant Lorja com Raül, apenas uns pocs metres, no? Un a l'altre jugant-se de cara, no? I són capaços de tornar-se la pilota i intentar amagar-se-la, no? Dos tretes per a Vicent, 30 i 15 per a Rojos en este quart parcial de la partida. Ara no s'ha obert tant, venia amb molta potència però més centrada. El bo de braç, toca Muralla, Careta, la raspa Bercher, la pot llevar a Lorja, el bo de braç del pilotari Xeraco, ahí va el de Piles abans de que entra en la Careta. Una raspada. Aprofita del rebot de la llotgeta, botant i pegant Bercher, la raspa contra la Muralla i Careta, no arriba Lorja. Vicent, Raül en l'esquerra, Lorja que la dirigís cap a baix de la Careta. Ara hi posa la palma Raül amb molta intenció, almenys per a que no pugui arribar Lorja. Se la deixarà per al rebot. Se li ha escapat de la manera en què li pegava. Tenia la pilota molt damunt del cos, Freddy. Sí, li ha guanyat la pilota del rebot. Se li ha passat per dalt, ha tingut que jugar-la, com tu dius, de mala manera i ahir ha provocat l'errada que l'ha fet anar de l'escala i ahir el domini per part de Lorja, que està mirant a veure on té que la pilota està parada. Això dirà el tutge i veiem l'home bo, que és Juan. I la donen la pilota a 15. Per tant, estem a 2. Han donat el 15 Rojos. Una bona oportunitat tenia ara l'equip roig. El rebot era prou favorable, podríem dir, però se li ha quedat més a prop del cos del que pensava el pilotari de Piles. Quina treta. De nou la treta potentíssima, ja van 3, Freddy. Sí, estan marcant. Ahir el que estan comentant, no? És capaç de traure potentíssim també, que també ho fa Ximo Bercher, no? Però molt bé toca la seva muralla de la dreta, que ara veurem, i se'n va cara a la Careta a una velocitat votant, que això és molt complicat de connectar el colp, També l'ha alçat un poc, que corres el perill que se te queda parada a l'escala, amb la qual allà haguera dominat Bercher, no? Són pilotes de risc, però en aquest cas favorables a l'equip blau. Vali 30 per igualar a 10. Ara la Lorja. Estava venut Ximo Bercher, li queda el 8. Ara tirant-se arrere Lorja a posar la mà. Ho intenta de nou Bercher, deixa pilota que no baixa, per tant estem a 2. Vicent prenent-se temps. Ahir se l'havia escapat, ahir no l'havia alçat, Ahir pilota, ahir no és capaç d'enganxar-la bé, passa que Lorja anava alçant-li la pilota i no ha pogut donar-li pressió, no? Ha tingut aquesta segona oportunitat, veiem com alçava les mans, no? Diu, deixa-me-la a la primera, no? Però la segona sí. Va reprendre's el joc, estem a 2, 10 per 5 a favor de Rojos en el marcador de joc. Que barbaritat en la dreta, Que bé la enganxada ara Bercher. Que bé se l'ha jugat ahir, pilota molt complicada, Raül tractant d'atacar, la defensa Lorja des del 9,5 Bercher. Sí, l'ha escapat. I a cada raspada busca acabar el 15, se li ha obert ara, almenys ja la llançada a l'altra banda de la canxa, recordem 57,6 metres de llarg.
que és Trinquet. Va fer lo difícil la passada de treta i ara se li ha escapat de la mà. El bo de braç, la pica sobre la muralla, Lorja posa la mà, Raül picant-la també sobre el terra, Lorja avançant metres, Aïlda el gira, de moment no hi la poden llevar, Raül, Lorja de nou, pilota pel mig, ara amb molta intenció Bercher. La raspada per a llevar-la al mitger de l'equip blau. Ui, l'errada. Estava molt pegat ahir al parquet, ara. Un poquet abans del cel, la raspada de Raül, ha caigut vertical en tropezar, no sé si amb el nostre company, el càmera, o en la càmera, o amb la barana, sí que aconseguia baixar recta. Sí, ha tingut sort ara, perquè no l'havia enganxat perfectament i podria haver anat rebot a colp, en aquest cas tota l'avantatge que ha sigut de l'equip blau. Ahir no la raspa bé, la tanca molt bé, però tens que jugar-la, no dona temps a refer-te, encara no la xuga la tornes a tindre damunt. D'una oportunitat per a tindre el Valleys, a val i 30 per a l'equip roig, és el primer val al rest. Primer val al rest per a posar-se 15-5. Va tindre que traure ara totes les armes, Vicent. Potentíssima, però molt bé. Ara sí. Ara sí que ha vist el gol. Han vist en alguna pilotada, jo crec que li ha faltat això, no? A l'Orja està ahir rematar. No és fàcil ahir davant, és que no acabes de jugar-la. Estàs molt pendent de la pilota i a vegades no veus el forat, no? Una treta dret potentíssima i ara que bé. 4 cols guanyadors per a l'Orja, 4 també per a Vicent, recordem 3 tretes. Berger per la seva banda porta 6 cols guanyadors, 5 Raül. Repartiment de cols de moment que són 15, el rebot ahí en dificultat perquè havia d'anar darrere i li caia recta, mitja hora de partida. La volea de Raül, el bo de braç de Vicent. Quin bo de braç, quin bo de braç s'ha tret ara. Pràcticament de dins de la cal, perquè estava molt a prop de la paret. Ara la raspada del de Xeraco, en suspensió Raül, aguantant-la a l'esquerra, el de Genovès. Molt bé, Raül, molt bé. Torna a aguantar, intenta acabar el 15, està patint Vicent, se venia amb molta força, ha hagut de fugir d'ella, Raül li raspa Bercher, moltes pilotades seguides per a Vicent. I se la juga, li cau totalment vertical perquè li tira cap i tot, La raspada de Raül, s'ha equivocat. Sí. Lorja que la trau, raspa Bercher, la pilota que va a rebot, el 15 més disputada de la partida. Ara és Bercher el que li queda la pilota morta, Lorja acaba el 15, val i 30. Sí, xoc molt elèctric i n'hi ha algunes jugades que no les connecten bé, no? I hem vist en els dos equips, no? Però molt bé, la veritat que està ben una partida molt elèctrica, pilotades molt potents, Segona pilota. La R bo de braç. Segona pilota de Dau. Per als blaus, per igualar a 10. 5 cols guanyadors per a l'Orja. Lorja Fredí, subcampió de la Lliga, subcampió el 18, el 19 i el 20 i de la Copa el 20. És a dir, ha jugat moltes finals dels trofeus més importants per equips. Falta rematar la feina. Bueno, però estar ahí ja és important, no? És molt important, vol dir que ha fet una molt bona campanya. És un jugador amb molta visió, és molt ràpid, molt ràpid i molt brau. Vicent, que ja porta 3 tretes directes. Ha jugat molt reta, no sé, no l'ha amagat. Raül baixant-la, pilota que alça Vicent, ahí està des de la línia del cert Raül, la volea de Vicent, només bota Lorja, Bercher que l'alça per a llevar-la a Lorja, l'enganxa des del terra Raül, el bo de braç de Vicent, de Palma Raül, també de Palma Lorja, ara la volea, la morra molt bé cap a la careta, l'intercanvi de cols entre els dos mitgers.
Es descarrega quina pilota, Vicent, molt bé. arriba Bercher, recta de més per la careta, a punt d'estar de pegar-li el tamborí, se la lleva de damunt. Bercher la vol canviar, Lorca, als peus de Raúl. Havia que careta, I eixa pilota és bona. Amb l'esquerra Lorca, la pica sobre la muralla. I ara sí. Donen el 15. El joc, el gest de ràbia per a Lorca, 10-10, que lluitat. Freddy cada punt. Qué manera de patir. I finalment ha fet el 15, no? Ja estava, ja l'havien tret, Que bé, bueno, 15 molt ràpid, un 15 elèctric, i els 4 jugadors al 100%, Veiem com se la trau, ahí com li enganya. I el públic que premia l'esforç. Ahí té sort, que ahí ha agafat la careta, pareixia que anava a anar dalt en la tranquil·litat de jugar-la, i té que jugar en l'esquerre. I ahí, molt bé la toca de Paret Lorca. 14-0-7 és el joc més llarg de la partida, el primer ha durat 8-17. Està en Taldau l'equip de Bercher, ara està en Taldau l'equip de Vicent, per tant estem veient una partida on ja hem vist dos jocs on l'equip del Dau patix, ha tingut també una pilota al rest l'Ajuntament de Xàbia, en el primer joc l'Ajuntament de Sueca de Blau n'havia tingut una, així que igualtat 10-10, recordem, està en joc la segona plaça en la final d'esta edició de la Copa de Diputació de València Caixa Popular de raspall professional. Ivan i Sebe ja estan classificats, guanyaven a Salella segon i Tonet quart al trinquer del genovès. En la seva casa, Ahir divendres, 25 per cap. Freddy, partida sabatera. Atenció, com diem, en la final això no val per a res, però és l'equip a batre. 6 de 6 en la fase regular, 25 per cap en la semifinal. Sí, no, això vol dir molt, vol dir molt. Lorca ja preparat per a rebre la pilota a l'altura del 7, allà va Bercher. La pica sobre la paret, busca baix de la careta, no arriba Raúl. Ahí li assenyala el seu company per a jugar-la, Muralla Careta, avança Bercher. Altra vegada la pica sobre la careta Lorca. Es posa per a jugar de rebot. Que bé, que bé, que bé. I ha acabat, Que bé ha caminat cap a aquesta pilota per a acabar el 15, Freddy. Sí, els dos restos dominen molt bé els caps, el rebot, i ja acabem de veure-ho, no? Vicent perfectament s'ha col·locat i damunt l'ha orientat totalment. N'hi ha que dir que l'equip blau té que trencar-li un xoc a l'equip roig des del Dau, no? Perquè si no, no va guanyar la partida, con la qual té que jugar-se-la. Eixe rebot ahí, les dos passes caminant cap a la pilota per a rematar el 15, juga Bercher, la raspa Vicent, torna a descarregar-se Bercher de Bodebràs, la raspada, la tanca cap a la careta, però està molt ràpid ahí Vicent abans de que toqui, ara la canvia Raúl, l'alça el deixarà Col, Bodebràs, altra vegada de Bercher. Ui, que bé, ui, que no bé. només l'aguanta, sinó que la tanca Lorca, 30 net. Que barbaritat, la pilota de Bercher anava potentíssima, però que bé la resposta que li ha donat Lorca, tancant, no és que l'ha tornat tan forta com venia, sinó que damunt totalment col·locada. Ahí veiem, pilota rapidíssima, i toca paret davant d'ell, que són les més perilloses. No l'ha aguantat, no, sinó que ha atacat. Entrem, sé com ha entrat. Sembla que Bercher. Altra vegada, un moment delicat per a l'equip roig. Està el vestidor, ha eixit Vicent. Sí, Vicent també. Moment, com tu dius, molta pressió per a Ximo Bercher, que si tindrà que afinar molt en la treta, de perdre este xoc podria passar un xoc davant l'equip blau i anar-se'n a traure, que és el xoc dominant. Això vol dir molt, no? 30 net, necessita més que mai la treta l'equip de l'Ajuntament de Xàbia, la parella de Bercher. Raúl reclamava que se li havia pegat al cos la pilota a Lorca, està en joc, ahí està carregant per segona vegada, 15 net. Està queixant-se encara Raúl perquè considera que aquesta pilota li ha pogut pegar dos vegades i que consiga el 15 per a ells. Retallen un punt, 15 i 30. Moment d'arreglar-se la mà.
Les proteccions no paren de reforçar-les. La partida ja porta un temps de quedar totalment fixades. I una temperatura avui prou alta, Freddy. Abans de començar la partida estàvem en 22 o 23 graus. Sí, sí. Pilota que va al rebot. Ui, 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 com se col·loca. Se col·loca Vicent. Perfecte, La pilota de Sí. Vicent. Estàvem parlant quan toquen els cars. Vicent no perdona, eh? Anava, però així rebotada, així que parada. Ha tocat el palquet i ha obert, eh? Però havia buscat perfectament la llotgeta de baix, li ha faltat molt poc, era trobar-la per a buscar aquesta pilota que havia estat Bali 15, Raül que l'aguanta i que bé ho fa, la tanca cap a l'esquerra, ara la juga pel mig, arriba Vicent, la vol girar i ho fa Raül, amb l'esquerra Vicent, Raül que la baixa, Lorja, la pilota de Lorja com canvia la velocitat, ara a la dreta, Berger pel terra, bona oportunitat per a Lorja, raspa en l'esquerra, bé Raül, altra vegada Lorja en l'esquerra, Berger intenta llevar-la a Lorja que no pot, ja està alçat Berger, s'ha equivocat però ara. se la Sí. jugava. Massa pilotada, Joan. És el que diem, esta pilota és la més senzilla, però clar, ve d'alçar-se dos vegades ja de terra. Sí, va de part a part, està l'Orja manejant molt bé els contraris i provoca que la pilota estigui parada. Ahí tota l'avantatge per a l'Orja, dona tranquil·litat al seu company i l'equip roig que està patint ara, està patint molt i xoc importantíssim perquè de perdre este xoc, perdria el xoc dominant i passaria el rest. 30 i 15, se la jugarà per baix. La reforça, la pica, Sí. avançava pràcticament sense mirar, és que- Berger, sí, és que ahí- Bali 15. Sí, sí. Dos pilotes al res per a trencar el joc. Recordem, n'ha tingut una en el primer joc. L'equip blau no l'ha aprofitat. Veurem ara. Ahí està el pare de Berger. Sempre segueix el seu fill, vaja on vaja, des de que era ben menut. Està pensant la treta, veurem, important. Quina treta. La treta, quina mà, treta, i l'Orja s'ha allargat ahir. Vinguera un braç elàstic amb l'esquerra, ara posa la mà, Raül que no arriba, la càrrega de Berger i una errada pot ser I el molt pia davant. complicada, a punt de pegar-li de nou Vicent a l'Orja, la raspada de Vicent, bona volea, a l'esquerra per dalt l'Orja, quina confiança està el d'Alzira, Vicent per terra, es tancava la careta, la pica sobre les dos muralles, se va a treballar bé Raül, segueix intentant-ho, i la pilota se va damunt de l'escala. Costa moltíssim, Freddy, tancar el 15. Sí, sí, està ben molt de piloteig, eh? Estem parlant que estan jugant dos parelles i que són jugadors de molta potència i, bueno, així i tot, des del primer 15 està ben molta partida a les dues parts, eh? Tant en la treta d'una banda com d'una altra, eh? Això denota molta igualtat en les parelles. Hay que alçar-la de gent per poquit, com se li va apenes per un dit dalt l'escala. El repartiment de cols, Freddy, en l'equip roig, ens fa un moment, 103 cols per a Berger, aquí veiem en imatge, 72 per a Raül, en l'equip blau, 100 cols per a Vicent, 77 per a l'Orja. Molt igualat, l'Orja un peliu més de cols que Raül, però com veiem, equilibri també en el repartiment entre els quatre de cols. Sí, sí, hi ha molta igualtat en la dreta. Vicent. Sí, forta però molt recta. Així li ha tancat, ara sí. L'Orja, veurem si és capaç l'equip roig de recuperar aquest Bali 15 en contra. Arriba Berger, la raspada no és bona, tampoc la de l'Orja. L'alça Berger, el rebot, l'alça. deixa Saubert, rebot a colpa en l'esquerra, gira Berger, pilota pel mig, la raspada des del nou, Vicent que vol acabar el 15. Ara sí. I aquesta pilota no ha entrat, per no també. res, perquè si voten la ratlla és 15. Per un dit,
però ahí estava el jutge i no s'ha manejat, per tant és bona. Bo de braç de Lorca, s'encarava al palquer, pilota al Tamborí, sí. Buscava el rebot, però no hi ha hagut rebot. 15-10, primer joc des del rest, es posa per davant l'equip blau. Sí, sí. Continuem en el piloteig, com està ben una partida superràpida, superelèctrica, i com estan fent els 15, no? Molt complicat a un costat i un altre. Ha aprofitat de Chevali 15. Allà a punt està a tocar el tamborí, la juga en l'esquerra. Vicent que raspa, i per poc també hi veiem, sembla que havia entrat en la part de dins, per un dit no entra. La segona tentativa en este joc ha aconseguit trencar el dau del rival. Recordem que en el primer joc i en el tercer s'ha arribat a donar de 5 a favor de l'equip roig. També han tirat blaus, és a dir, quan la partida s'ha igualat, que és com ha estat des de l'inici. I ara ha canviat la travessa i el sentit de la partida després que l'equip blau hagi trencat la treta. A més, Vicent porta 3 tretes directes per una de Vicent, de Bercher. També està traient millor. Sí, està amagant algo més. Pilota, els dos són potentíssims, però és important. A veurem ara. Descarregant-se Vicent. Algo recta, i l'ha anat a l'escala, pilota parada, ara ha optat per jugar la recta. Pilota parada al 5. Estan les mosses sobre la pell de la pilota de Baqueta. Als peus de Raül. Se li ha escapat de la mà, sí que li ha corregut tota la mà, li tira cap i tot ara, se descarrega totalment l'Orja, i ahí la pilota, encara que la tindrà que jugar, ha tocat paret, ha tocat rebot primer, la tindrà que jugar a l'aire. Ahí veig com se la trau, Raül. I ahí massa gana. Sí, ahí li tira allà, diu, esta no me la tornaràs, però quan li tires tanta gana no domines tant. Jugarà a l'aire, aquesta és la ratlla del 9 sobre l'escala. A volea, s'ha descarregat Vicent, l'aguanta Raül, l'Orja. La raspada de Bercher, la pica sobre el 4,5. Altra vegada Bercher, vol alçar-la. La volea de Vicent, com venia aquesta pilota, i con la parada Raül. Venia encesa, Freddy. Sí. En el moment que així del braç es veia la velocitat a la que anava. El bot i volea de Raül, li bota els peus a Vicent, això l'incomoda a l'hora de fer el bot i braç. Ara sí que es pot descarregar com es llança al terra per a jugar-la cap i tot, la volea. Quina facilitat li corre el braç a Vicent. Sí, li és la pilota i a més acertant-ho molt, i tancant-la, igual l'Orja també la tanca bé, ara tota l'avantatge, i ara està veient el forat amb molta facilitat, està veient on està l'espai. 15 net. Els rojos està costant-los trobar la manera de fer 15. Ho hem vist també tant al dau com al rest. Intenta buscar-la, girar-la, però va tan ràpida la pilota que és molt difícil ahir, que bé l'Orja com juga de molt prop també, però bueno, veu l'espai. Els guanyadors per part de l'Orja 10, sinó que veurem si reacciona l'equip roig. Ara és molt important aquest xoc, per als dos equips. La dreta de Vicent, la raspa Bercher. I vol amagar la muralla Raül. Eixa pilota que la dona l'equip blau, no la raspada. Bé, Vicent, estem a 1500. Sí, no només Vicent, com en aquest cas, no és capaç de tancar la pilota. Bueno, pues ahí Bercher veiem com fa una gran restada. Pues ahí Odebraç també té un braç potentíssim també. Són dos jugadors, els dos restos, vamos, que tenen molta treta i bueno, en el xoc, bueno, pues tenen, jo penso que habilitats paregudes, no? Tenen unes maneres molt paregudes els dos, en quant a velocitat i en quant a tot. Se la lleva pràcticament de damunt del peu Bercher, bona raspada per a
Tractarà de dominar l'equip roig. L'alçava Raül, bé a l'aire Vicent amb l'esquerra Raül. La raspada des de la ratlla del dau. No arriba Raül. Donen de 5 els blaus. Des que han fet el joc anterior ha canviat completament la travessa. El bo de Gras. Després del rebot se la jugava de nou. És la segona que se li escapa. Diferent de l'anterior. Sí, jo no sé si és que ara intenta buscar l'esquerra, buscar la careta, però bueno, el xoc contra la terra i quan pega el bot se li en va el primer escaló i ahir, bueno, pues domini totalment ara per part de l'Orja, que encara que no la té por al 5 i mig, pues bueno, d'ahir pot dominar el 15. Hi ha hagut un abans que comentàvem, però era diferent, li venia més damunt del cos, ara estava molt a gust. Sí, s'ha descarregat en ella, Es descarrega cara a la careta, però és el que passa en la careta, que a la mínima se te'n va dalt. Que ve l'aguantada Raül, la raspada, rebota colp de Vicent. Ara sí. Deixa pilota. Ara sí. Bola i es queda dalt de la galeria. 30/15. Bona manera de rescabalar-se del jugador de Piles fent este 15. Sí, acabem de veure-ho, no? Quan que no l'acaba de tancar bé, encara que anava tancada i que bé la trau Raül, i en seguida el 15 torna el domini a l'equip roig, que ho aprofita perfectament. Hi ha molta igualtat entre els dos equips, La treta picant-la sobre la careta, la defensa Bercher, raspa Vicent. Bercher la pica sobre la muralla, le venia damunt del cos a l'Orja, ha tret el braç com ha pogut, es desplaça el d'Alzira, la raspada de Bercher, va el 15! Ara la ràbia que està traient el de Piles, eixa errada anterior li ha donat una força extra. Sí, està llevant-se un poquet ahí, està guanyant en confiança i ahí ara la raspa perfectament, ara sí que la dirigís al lloc. Va dir 15. Era rojos, ara tenen ells 2 oportunitats al rest. N'han tingut una en el quart joc de la partida, que no han aprofitat. Ara tenen 2 més. Repetint-se el guió que ha seguit l'equip blau, veurem si també li permet tancar este joc i tornar a igualar la partida. Bercher, 9 cols guanyadors, una errada no forçada, a punt d'anar-se'n damunt de l'escala, juga Bercher. Allà està Vicent, la tanca perfectament per a que no arribi Raül, i llança al terra Bercher, es pega un revolcó per alçar-se ràpid, l'Orja que ataca, la vol tancar però no li ix, a punt de pegar-li a Raül, a l'esquerra, allà està Bercher alçant la llevada a l'Orja, ara es descarrega Vicent, es llança bé Raül per a aguantar la pilota al seu company, Boti, volea, eixa pilota que no puja, s'ha quedat més de la careta, se la jugava l'Orja i ara se li ha anat ahí dalt la careta. És el que diem, Freddy, la careta té aquestes coses. Dona molt i lleva molt. Així és. Se la jugava, a la mínima se te'n va dalt, i ara oportunitat per a tancar el joc. Per a rojos. I recuperar l'avantatge que tenien, és a dir, d'estar al dau des de l'inici. S'ho pren en calma Bercher, una miqueta davant de la ratlla blava, la que marca el 7. Perfecte. A veure... L'espada... Es queda dalt. Recuperen el joc perdut anteriorment. Estem 15/15, Freddy. Pilota en la mà de nou per a Bercher, que passa altra vegada al dau. Sí, bueno, han vist que Vicent en xocs anteriors era capaç de fer alguna treta directa. En este cas, este xoc que era importantíssim per a ell, per a poder mantindre aquest avantatge, no ha acabat d'amagar la pilota, encara que anava en velocitat, però no sols té que portar velocitat, sinó té que portar també col·locació, tocar parets, bé careta, bé muralla de la dreta, un poquet abans de que la jugui el seu contrari. No ha pogut fer i han restat molt bé. Tant Ximo Bercher com Raül han aprofitat perfectament este fet i ahir han tornat a recuperar el xoc del rest i passar al dau en l'avantatge que tenien de principi. Endavant, Marc. Companys, tinc el plaer d'estar amb un dels finalistes que jugarà la Copa el proper dissabte. Ivan, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, com et sents? He parlat aquest matí amb CB, m'ha comentat que no se ho esperàveu, però que sí que treballareu moltíssims punts i no esperàvem amb un 25-0. Sí, la veritat que tant Salells com Tonet són dos grans jugadors. Tonet és el número 1 i bueno, Salells és un grandíssim rest.
i sí que és de veres que Sebelló vam anar a entrenar el dimecres, vam practicar diverses coses que per sort ahir ens van eixir molt bé i bueno, pues, molt contents perquè no per la partida d'ahir, sinó per tot el campionat que portem fent. I avui analitzar els rivals, no? Qui preferiu, rojos o blaus? Bueno, jo crec que són dos parelles que estan molt igualades, són dos res molt potents i dos mitjers que també ho fan molt bé. Estic veient una partida que està molt igualada i jo crec que qualsevol dels dos pot oferir una gran final. Ivan, com encareu vosaltres la final? No heu perdut cap partida en aquesta Copa de Diputació. Pues bueno, amb molta il·lusió, molt motivats i a intentar prorrogar la nostra ratxa de victòries i, com va dir Sebe, fer la Copa perfecta, que la veritat que estaria molt bé. I l'última, et veig acompanyat per a veure aquesta partida amb Salelles també. Quin companyerisme. Sí, així en la pilota som tots amics, un dia jugues en contra però l'altre dia pots anar-te'n de dinar o entrenar en ells i al final jo crec que això és un valor de la pilota que no s'ha de perdre i s'ha de fomentar perquè és molt important i com el dic, la bona relació que tenim tots pues, està per damunt de tot. Moltíssimes gràcies i ja anem a seguir veient la partida. A vosaltres. Hem vist l'efecte, no? Que ara aquesta pilota de Raül. Se n'anava entrant i l'ha pellat contrapeu. Parlàvem de la joventut, Freddy. El més jove que estarà en la final, passe el que passe, serà Ivan, que té 19 anys, és el debut en guany en aquesta competició. Sí. I el seu company Semen té 22. No respeta la joventut, Se ve que ja té molta experiència, ha arribat a moltes finals i sembla un veterà, però només en té 22. Però per a Ivan és la primera participació. Quin back s'ha pegat ara contra la careta Vicent, tractant de defensar aquesta pilota 30 net. Ara els problemes són per a l'Ajuntament de Sueca, que si abans no trobava la manera de fer punts rojos, ara són els blaus. Sí, ara hem vist, de hecho, una de rebot anterior, l'anterior no és capaç, així com els jocs anteriors, Vicent de rebot ha sigut capaç de finiquitar 15, ara no, se li ha escapat de la mà i Raül no està perdonant, ha tornat a tindre la confiança al recuperar el xoc anterior i bueno, és un xaval també que té una visió de xoc altíssima i només la té més regular, també veu l'espai perfectament. 30 net, ara ha canviat de nou el sentit de la partida. Els rojos amb la pilota en la mà al dau, amb possibilitat de posar-se 20 per 15 a la treta. Berger defensa bé l'Orja. Que bé, li ha pegat ara a Vicent Balnet. Sí. És que la gira perfectament i bueno, la creua perfectament a la careta, tocant paret un poquet abans de que connectara el col Vicent. Això és la pilota més complicada que n'hi ha de passar. Preparar Vicent, preparat Berger per a la treta, Vicent per darrere de la pilota, però és l'Orja qui la para. Ahí està el de Xeraco a l'esquerra, arriba Raül, l'Orja la vol llevar i ho fa, girant-la cap a la careta. La volea de l'Orja, els peus de Berger, la raspada del d'Alzira, la picada sobre la muralla, bé Berger. I Freddy ha fet aquella errada i des d'aleshores està perfecte. Perfecte, sí. Ui, ara les errades han canviat de costat. Ha canviat de costat, sí. Ara l'erra Vicent i falta la confiança eixa que tenien al principi, sembla que té alguna errada i això pues, comporta que el equip roja i Vicent com m'ataca totalment, jugant molta fe. Bo de braç de Berger i pega al Canella a Vicent, que ha perdut el punt. Estem veient-ho en els gestos. Sí, aquesta confiança l'ha perdut, sí. En aquest llenguatge corporal que moltes vegades es diu, ja durant el 15 estava com derrotat, en este 15 parlem. Sí, el Vicent cada vegada que la juga jo penso que no s'ho creu, ni ell en aquest moment que va eixir una pilotada a Vicent. Això és la confiança en moments de molta pressió. Som jugadors jovens i se juguen a anar a la final i ahir a vegades es supera un poc, sobretot en moments en la partida. Esperem que ara en la treta torni a agafar la confiança. 20 per 15 a la treta l'equip blau. A través de Twitter, Elena Malonda es diu connectada amb pilota a punt des del trinquer de Berreguard, partida de raspall. Ella va amb els blaus perquè té debilitat per Vicent. Tot encara obert, ara trau precisament l'equip de Vicent, l'equip de l'Ajuntament de Sueca, per igualar a 20. Ahí està el pilotari de Xeraco. Passa el que passe, Freddy, la setmana que ve tots els 4 finalistes no hauran guanyat mai este campionat, així que per a ells serà la primera vegada.
el segon campionat, la segona competició més important per equips del Raspall professional. La primera és la Lliga, i d'ací poc en breu ja s'anunciaran els equips en trios. Per parelles, la Copa Diputació de València Caixa Popular. Trau Vicent, necessita molt la treta. Ara sí que ha tret una bona treta, La careta. I li ha botat, Ha botat, sí. Al moment de tirar li ha botat la pilota a l'Orja. És un trinquer molt noble, però de tant en tant hi ha alguna mentida. En aquest cas la pilota que ha botat, la sort, almenys per ell, està que no li ha pegat el braç. Eixa pilota de Raül. Tanca el primer 15 l'equip roig. Havia fet una gran treta ara Vicente, però el que fa la confiança, com li ha entrat Ximo Bercher a la careta, i ahir ha començat a canviar el 15. I estem, Freddy, en un parcial de 8-15 per cap. I això diu molt bé també ara, Ara sí està... I ahir s'acaba aquest parcial, 8-1, a 15ens, però no trobava la manera l'equip blau, ja ho deien, de fer un punt. Sí, està traient bé, però és el que ahir veiem quan toca paret, encara la trau la pilota entre mà i paret, molt complicada, i ahir torna a buscar-la, ja no havia espai per a poder-la jugar. També sembla que sí que està traient bé ara Vicent, amagant-la molt bé, però la confiança que té l'equip roig, que vol finiquitar xoc i no passar al dau, és molt gran, i això sempre costa, no? Costa encara més quan vols. Torna a donar de 5 a Rojos com al principi de la partida, la treta de Vicent. Apuntava a tuit terrorista, un habitual en les partides, que havia fallat més Vicent en el joc anterior que en tota la partida, i així és. I ahí està sempre el got mig ple o mig buit, perquè hi ha que apuntar-ho també en l'altre costat, com hem dit, Bercher, des de xerrada de la pilota que ha enviat a l'escala, s'ha transformat i no ha deixat de carregar i de fer 15. Sí, se ho creu, i jo penso que això és important, tindre aquesta fe, no?, en que vas a fer-ho bé, que estàs bé. Una hora de partida en esta segona semifinal que estem oferint-los en directe a través de Punt Mèdia de la Copa Diputació de València Caixa Popular de Raspall Professional. El 15 per als blaus, 30 i 15, la volia traure de la muralla Bercher i s'ha quedat enganxada en la mà. Sí, l'ha tancat molt bé. La veritat que Vicent està fent-ho molt bé, este xoc. La pilota anava al tamborí, o per lo menos pensava que podia anar al tamborí, i se l'ha jugat, no? Va molt ben dirigida per part de Vicent. La dreta picant-la sobre el 3,5. En l'esquerra, l'Orja li entra amb força. Vicent, que bé la raspada, Raül. Sí. Fantàstic el colp ahir del jugador del Genovès. Una pilota que podia ser per a defendre's, però ell l'ha convertit en una pilota d'atac. Sí, no la tanca, la juga recta, i Raül està, no li tira la mà cap arrere de ninguna manera, Veiem que ràpid està. Ahí com carrega, va recta, i ahí és capaç, però aquesta pilota anava molt potent, perquè aquesta pilota te pot tirar la mà per carrere, I a botets, tot i això, l'enganxada perfecta. Estem a 2. Veurem si arriba la primera pilota de partida de final o si tenen oportunitat els blaus de tindre aquest val. Ara no sabia si enganxar-la a l'aire o deixar-la botar, i al remat el 15, per tant val i 30 i l'altre per a l'equip de l'Ajuntament de Xàbia. Bé, anava per la tela per ell dalt, és que estar molt ràpid, perquè si la pilota botava se n'entrava dins, i finalment li ha caigut als peus. Ahí l'enganxa i va per la tela, i ahí le pilla, té que rectificar a l'última hora, ja no. Necessita la treta Vicent, almenys per a superar esta primera pilota de partida sense més complicacions. Val i 30. Desprèn el seu temps Vicent. Tenim així música ambient també fora de la canxa. La treta, no li ha pegat massa bé la raspada de Bercher. A l'esquerra va tancant-se. Raspa Bercher. Eixa pilota que va rebotar colp. Juga amb altura. De banda a banda, li entra a l'aire. La volea no és bona. El bo de braç de l'Orja es fa arrere. La defensa de Bercher, que bé la tanca. La pilota va així moltíssim. Ara l'alça, tancant-la cap a la zona del Pouet. Insisteix ahí l'Orja, bé l'equip blau.
salva la primera pilota de partida. Lo important que és la direcció de la pilota, que bé li entra de palma l'Orja, I ahí hem vist ara el gest de Vicent, com està ahí sentat ell en terra, que sembla que concentrat. Les pelotes també tenen diferent comportament, no és el mateix. La pilota, conforme va gastant-se, té un comportament diferent. Això també, a l'hora de fer la treta, la mateixa pilotada, quan jugues una pilota nova, obri molt més que quan està gastant-se, no? I això fa que a vegades pues, no la juguen amb tanta intenció. No? Gols guanyadors, l'Orja 12, 11 té Raül, per tant, diferència només d'un, que és este últim que acabem de veure. Molta igualtat, I 10 gols guanyadors per a Bercher, 6 per a Vicent. Trau Vicent, l'alça Bercher, bo de braç ahir del de Xeraco amb força. Que barbaritat, quina treta ara, Com venia! Sí, que barbaritat, com anava la pilota. Quina velocitat! Que barbaritat, com li ha corregut la mà, toca paret i ha entrat a la careta, amb molt de risc perquè anava alta, però aquestes pilotes, si no se'n van a l'escala, bueno, connectar el colp és impossible. Vali 30 ara per a l'equip blau per a fer 20 per 20. I arribar a l'últim joc i que guanya el millor. Com ha soltat el braç Vicent. Pues se li ha quedat ara, no li ha obert la pilota, no ha pogut dominar-la el que Clava volia. Raül, el bo de braç, la pilota està en joc, ha anat a la muralla del públic per entrar directament dins de la canxa, per tant és bona. El líder amunt a Vicent, a 2. Anava pegant botets, i finalment està molt pegat allí al fons del dau, ahí la pilota va pegant botets, ahí veiem, i ahí se queda molt pegat ahí. No li entra la pilota en la mà a Vicent. La treta de Vicent. Li entra en la mà a Bercher, raspa l'Orja. Des de darrere Vicent. La pica sobre el 6. Bercher. La raspada de Vicent, entrarà en joc Raül. Pràcticament la raspada, la volea, que bé ahir només bota Raül. Eixa pilota venia molt ràpida, toca sostre, baixa recta, li entra a l'aire Bercher, la pilota baix de la careta, en l'esquerra de Manró Vicent. Es dibuixa baix de la careta. I dins. Bercher, la llança baix de la llotgeta, vali 34, segona pilota de partida. Sí, algo de sort, ara han tingut, perquè la pilota podia haver anat a l'escala i estar parada. I ahí veiem, i ahí la té que forçar, que juga en l'esquerra conforme pot, i ahí domina totalment Ximo Bercher. Segona pilota de final per a l'equip de Roig, per a l'Ajuntament de Xàbia. Esperen Ivan i Sebe de l'Ajuntament d'Ontinyent. Trau Vicent, pilota centrada. Que bé la resta, Ximo Bercher. Ara... Pilota rebota gol, veurem ahir si intenta acabar-la, s'ha quedat una miqueta curt, la pilota a l'aire, la gira cap a la careta, ràpid Bercher, ahí està l'esquena contra la careta, li entra de palma Vicent des del 9,5, Bercher, la pilota que va al rebot a colp, des del vidre superior, es descarrega Vicent, arriba a l'Orja, la Pessigat, la defensa Bercher, raspa Vicent, que l'alça, no pot entrar en joc Raül, se la lleva de damunt Bercher, avança l'Orja, la pica, el 15, estem a 2. Sí, quina lluita, la veritat que estem veient una partida fenomenal per part dels 4 jugadors. N'hi ha molt de piloteig sobre ser jugadors de molta potència i això fa que la partida sigui elèctrica. I veiem com el jugador com estan alenant, és que la partida està sent molt ràpida i això comporta molt de cansament per part dels jugadors. Ha tingut eixa pilota a punt de llançar-la a la llotgeta de dalt Bercher per acabar la partida, però ha anat al rebot al vidre, així que tornem a estar a 2. Aprofitem ràpidament, Marc, mentre reprèn el joc, per anunciar la partida que tindrem demà en Sueca, on es juga l'última plaça que hi ha en joc en el campionat d'escala i corda de la Copa Diputació Caixa Popular.
Així és, a la modalitat d'escala i corda, de moment es coneixen 3 classificats ja. La primera parella, Marc i Pere, amb 10 punts, que han guanyat totes les partides, s'enfrontaran amb Pere Roc segon i Fèlix a semifinals, com a segons del grup B, amb 7 punts. Com a primers d'aquests grups ho faran Pujol segon i Carlos, també amb 10 punts, i totes les partides guanyades. Com estaves comentant, Joan, s'enfrontaran els guanyadors de la partida que es disputa demà a Sueca entre dues parelles empatades a 6 punts, Soro tercer i Jesús, o de la Vega i Javi. Qui guanya demà ocuparà la quarta i última plaça per a les semifinals d'aquesta Copa de Diputació Caixa Popular d'escala i corda. Val, i 30 ara per els blaus, ja saben, demà una gran cita si volen acostar-se al trinquet de Sueca, 11:30 del matí, partida a tot i no res, el que guanya passa i el que no es queda fora, entre Lluís de la Vega i Javi, Soro tercer i Jesús. Val, i 30 per igualar a 20 per 20, ara el que ens importa és esta partida, 14 cols guanyadors per a l'Orja, la treta de Vicent, li pega els peus a Bercher, arribem Freddy al 20 per 20. Sí, ara està traient més, està tocant més paret, s'ha donat compte que la pilota no eixia tant de la paret perquè ja no és tan nova, i sí que que la pilota ja dirigisca cara a la careta i d'ahir pues isca, bueno, pues, com acaben de veure, com una velocitat bàrbara, i tinguem que recol·locar-se d'última hora Ximo Bercheri provocant la seva errada. Han salvat 2 pilotes de partida. Veurem si la reballada dona la victòria a l'equip que l'ha guanyat o si l'Ajuntament de Sueca pot trencar per segona vegada el dau del rival. Arribant a l'hora 10 minuts de partida. La diferència del que va passar ell, que com diem, Ivan, a qui entrevistava el nostre company Marc fa un moment, i Sebe s'imposaven amb claredat a Saleia segon i Tonet quart, en el genovès, en casa de Tonet quart, però ja van començar el res. Freddy va guanyar la reballada a l'equip de Saler i ja van fer el primer joc, després intractables. És un trinquet, bueno, també, però bueno, jugaven en casa, és el trinquet de genovès, on és Tonet, que és el número 1, però bueno, cada partida és un món, començar en confiança, comentem que és important, i més partides de pressió. I bueno, i la gent jove no respeta, ahir hem vist que com Ivan, tan jove, i bueno, i en la final ja el tenim. Cal dir també que en l'última partida de la fase regular Bercher i Raül van guanyar la primera plaça del grup i van evitar enfrontar-se a Ivan i Sebe, que òbviament són els més forts. Tenien en la seva mà Saleia segon i Tonet quart ser primers, però ja és especular, però siga com siga, el perdre aquesta última partida es van enfrontar als que ara per ara són els més forts fins al moment, amb 7 partides guanyades. Donen els rojos, tiren a rojos, millor dit, ara ja no es pot donar res. En 20 per 20 ja no es pot donar res, ara tiren a rojos. Qui vol blaus? La raspada de Vicent. L'Orja, que carrega cap a l'altre costat, no havia estat bona aquesta primera treta. La volea de l'Orja, el bo de braç. Descarregat Bercher, no arriba Raül, estava molt arrere. El del Genover està al 4, també fent-se molt arrere l'Orja, a l'esquerra la defensa, ataca Raül, que l'alça, la pilota al rebot, es situa bé Vicent, veurem quan bote, li ve damunt a Bercher, se la trau com pot, avança l'Orja, que ve la pessigat, la volea pràcticament en suspensió de Bercher, se n'ha anat per molt poc damunt de l'escala, així que parada al 7, oportunitat per als blaus de començar puntuant en aquest joc. Sí, perquè ara en aquesta posició segurament se pot encarar dalt, veurem què és el que fa, i el que tu acabes de dir, pressió per a l'equip roig en els últims joc, i perquè començar d'un 15 net vol dir molt. La raspada de Vicent, es queda dalt 15 net per a l'equip de l'Ajuntament de Sueca, com ha pegat voltes i voltes esta partida, ha trencat primer el dau l'equip blau, després immediatament l'equip roig, i ha arribat fins i tot a tindre 2 pilotes de partida en el joc anterior, ara està 15 net per baix, trau Ximo Bercher. Això denota la igualtat de la partida, I entra Vicent, Raül, Vicent que la defensa, Raül que la pica perfectament, l'Orja a l'esquerra, insistixo de la part de l'Orja, als peus de Vicent, ha hagut ahir d'evitar que li pegara Raül, el bo de braç de Bercher, que ve l'aguantada l'Orja,
Bercher que està al 3, ahir qualsevol errada pot ser. Com s'ha llançat per no li pegara ara. En el primer joc recordem que li ha pegat dos pilotades. Aguantant Lorca, raspa Bercher, ara s'ha enganyat. Lorca que tampoc les forces estan ja com estan, portem una hora i quart d'intercanvi fortíssim de joc, que eixe rebot venia amb molta violència per part de Vicent i Lorca que remata la feina, 30 net, atenció als blaus. Sí. El rebot de Vicent li ha canviat la trajectòria i desplaçant-se és molt complicat per a Bercher. Sí, perquè la juga molt forta, a mitja altura, i com tu dius, té que manejar-se cara a l'escala i és difícil connectar. A més que tenen que tirar-li ara cap i tot, perquè si no la pilota, si va un poc, no porta velocitat, estos jugadors són capaços d'acabar des de qualsevol número del trinquet. Ahí es veu en confiança de pegar en la dreta, però ja té poc espai per a executar el gol. Ara sí que Bercher té que estar totalment concentrat, igual que Raúl, s'ho juguen tot, ara 30 neta, dona molta pressió, molt de... Ara quan tindre la pilota en la mà Bercher, té que botar-se-la bé, té que executar molt bé la pegada. A veure. Importantíssima la treta per a Ximo Bercher. L'aguanta Lorca, ràpid Raúl. Vicent, que l'ha llevat. Eixa pilota a punt està d'anar-se'n damunt de la careta, la raspa Vicent, ara els blaus carreguen molt. S'ha descarregat Bercher, Raúl que la vol posar des de la careta, arriba Vicent, insistix Raúl, l'alça Vicent. Bercher, es pot descarregar Bercher i ho fa, als peus de Lorca, fantàstic ara el d'Alzira parant la pilota, insisteix, buscant l'errada de Bercher que l'alça, Lorca que n'aguanta una més, entra Raúl, amb l'esquerra Vicent, el bot i volea de Raúl, era ben complicada, ha arriscat moltíssim Freddy. Anava a mitja errada, però jo crec que ell pensa que Vicent que va anar, que pot tocar tamborí perquè li tira ja a la desesperada, no? La veritat que anava a mitja errada per part de Raúl, però tancant-se, no? Mitja enrotllada. Li pega com pot. Li pega com pot, però no té espai, està ahí totalment tancat. Ahí està forçat també Vicent, és que clar, van al límit. Ahí Vicent com se queda. Espai. Sí. Sí que està mirant-la, jo crec que pensa el que dius tu, Freddy, de por de que vaig a... Pot anar al tamborí i té que tirar-li conforme siga, no? Ahí és al límit ja, perquè ha estat en un fil que caiguera de l'altre costat. La rada podia vindre en qualsevol moment. Bercher estava forçat, eixe bot i volea de Raúl era ben complicat. 15 i 30. Li vindria de perles a Bercher una treta. Només en té una en tota la partida. Sí. Del tercer joc. Que bé, Lorca com està parant aquestes pilotes, Torna a parar-la des del 7, no es mou d'ell, d'Alzira. Vicent. Raúl, ara li entra a l'aire. Allà va Raúl, se la prepara. La pilota no la connecta bé ara. Un bo de braç de Bercher, venia en efecte com ha modificat la trajectòria del braç Lorca. Entra Raúl, la pica sobre la careta, com s'ha llançat ahir Vicent, bota Lorca, Raúl que insisteix, que bé que ho ha fet ahir el jugador del Genovès, a 2. Molt bé Raúl, molt bé, la veritat que està fent-ho molt bé este últim xoc, perquè Bercher no és capaç de, com comentàvem, de fer en la treta de posar molt de perill i de dominar. I bueno, hi és Raúl ahir davant que està clavant. S'ha treballat el 15, Freddy. Esquerra, dreta, ara a l'altra banda torna a tancar-li-la. Sense notar la pressió que suposa que a la mínima li dones pilota de partida al rival. Sí, este A2 ha donat molta tranquil·litat a l'equip roig. A veurem en la treta ara Bercher. 12 gols guanyadors, arribarà la primera pilota de partida per a l'equip blau, per a l'equip de l'Ajuntament de Sueca, o serà la tercera per a l'equip roig? Ho sabem de seguida. La treta Bercher. Amb violència, Raúl, que l'alça. Que ràpid ha estat ahir Vicent. Està la Lorca a superar, però està Vicent a totes. Eixa pilota se'n va arrere, val 30 per als blaus. S'ha descarregat Vicent totalment ara, Eixa pilota comportava molt de perill, era molt de risc per a Raúl jugar-la perquè anava molt ràpida i estos jugadors
tenen molta velocitat de pilota. Havia tingut el 15 prou l'equip roig, havia carregat molt Raül, però que bé en el rebot Vicent, rapidíssim, botant l'Orja per evitar el seu company. Primer punt de partida, primera pilota de final per a Vicent i l'Orja. Dos n'ha tingut l'equip de Bercher. La treta, ara sí que supera l'Orja. En quin moment arriba la treta, Freddy? Sí, i anava pel mig, però a aquesta velocitat, quan va pegant botets, moltes vegades és molt complicat de connectar. És que la segona treta directa arriba en el moment més important per a ells, així que tornem a la 2. Dos pilotes de partida per a rojos, una per als blaus. Difícil de superar una semifinal com estes. En qualitat, rivalitat i tensió en el joc. Raül, que la raspa als peus de l'Orja, que bé se la lleva de damunt. Sí, que bé, com La defensa i l'amaga. Són 3 les tretes directes. Ens havien descomptat una de Bercher, juga Raül l'Orja. Bercher, que està situat al 2, la pica sobre el 6, amb força el bo de braç de Vicent, la bola alçat, no l'alça prou. Ui, que bé l'Orja, ui, que bé. L'Orja ha enganxat aquesta pilota des del 6 i mig. Segona pilota de Val. Que bonica, l'ha jugat, se l'ha deixat, l'ha jugat baixeta, li corre tota la mà buscant careta i ahir, bueno, pilla totalment descol·locat, no n'hi ha temps per a que pugui ni a sols tocar-la, no, en l'esquerra. Dos pilotes de partida per a cada equip. Ara la té de nou l'Ajuntament de Sueca, Vicent i l'Orja. Partida preciosa, Joan, partida preciosa, un nivell altíssim, dos equips molt igualats, que això també es crea, bueno, pues, la veritat que aquesta pugna, no?, entre els dos, i molt de piloteig, la veritat que sobre ser jugadors, tornem a dir-ho, en gran pilotada. Avançant el que podrem veure la setmana que ve, també a Cine Punt Mèdia, dissabte aproximadament 5:45 de la vesprada, la final d'esta Copa Diputació de València Caixa Popular, Ivan Sebe contra... No tardarem massa en saber-ho. Bercher, altra vegada descarregant-se, la posa baix de la careta. Allà estava Vicent, entra bé Raül, rapidíssim l'Orja. A l'esquerra Raül, l'alça Vicent, la pilota que se'n va damunt de l'escala. Rasparà des del terra Bercher pel que ha votat abans. I ha entrat ahir la zona del dau. La pilota no està parada. Ara sí, està molt lluny, però veurem si la raspada és bona. Li pot donar cert avantatge al seu equip. No ha estat massa bona, però a més no ha arribat l'Orja. Té baix de la careta Vicent. L'Orja que es descarrega. Que bé als peus de Raül, que ha estat rapidíssim. La raspada a punt d'entrar la punta de Llotgeta. Intentava tancar-la. L'Orja de nou, ara no pot. Ahí està Bercher, que intenta llevar-la. L'Orja, Raül salvant-la. Està la defensa del seu company, es descarrega Vicent en l'esquerra. Raül, eixa pilota que vola alta. El bo de braç. Mare meua. De Vicent de banda a banda. El 15, la victòria per a l'Ajuntament de Sueca. Quina manera d'acabar la partida, Fred. Quin 15, creuant tota la canxa, el remat 25-20. Ja tenim final, Vicent i l'Orja contra Ivan i Sebe. Quina partida, Joan, quina partida. Com han disfrutat els espectadors i nosaltres. Jo, per almenys, la veritat que ha disfrutat moltíssim. Quin nivell de xoc. Qué manera d'acabar una partida con un gol de braç pegat a la paret, tirant-la a dalt, però bueno, han jugat els quatre. Pensa que els quatre jugadors han jugat moltíssim. Vicent, ahir recuperant-se de l'esforç de l'últim 15. Com han estat els quatre jugadors? Bercher salvant dos pilotes, Raül traient-la, l'Orja atacant. Preciós, perquè no han notat, no s'ha tremolat el pols a ningú. Ja hem vist l'últim gol des del 9 i mig. Vicent l'ha llançat a la galeria, Freddy, recordem, i m'agrada recordar-ho, són 57,6 metres, i si la tens que enviar a l'altura aquella encara més. Sí, després d'una partida d'una hora llarga i bueno, una partida molt ràpida i molt de cansament, i bueno, són xavals que tenen una potència bàrbara. Avui dia els jugadors professionals tenen aire de gent, com la veritat que està super nerviós, no? Com aguanten físicament, estan totalment preparats i bueno, ell s'ha demostrat avui, no? L'últim 15 és capaç d'atravessar el trinquer de part a part com si fuera la primera pilotada.
I Vicent, que està, jo crec que també molt emocionat, ahir està saludant-se ara, en qui serà el seu rival, amb Ivan, perquè ha passat un moment complicat, hem dit en la partida, no ha arribat a anar-se'n, però com que el que diem, perds el senyor eixe toc un moment, perds la confiança, però quina manera de refer-se per al remat. Recordem que ha tingut 2 pilotes de bal en el joc anterior, de bal i l'altre l'equip de Berger i Raül. El remat a la segona ho ha aprofitat l'equip blau i ahir veiem ja el nostre company Marc amb l'Orja. Endavant, Marc. Així és, estem amb l'Orja, un dels protagonistes del dia d'avui i finalista ja per fi per a la setmana que ve. Abans que res, enhorabona. Moltes gràcies. Orja, com has vist la partida d'avui? Quin és el teu anàlisi? T'he vist en moltes fases amb gestos de ràbia, amb gestos de moltíssimes ganes de guanyar. Sí, bueno, la veritat que portava prou de temps esperant el campionat de Copa, perquè és un campionat que me fa especial il·lusió, perquè és 2x2, i jo crec que me puc mostrar un poc més que jugant la Lliga, no? Que, bueno, estem passat, també he jugat al mig, però de normal sempre he jugat a la punta. La partida, pues bueno, una partida duríssima. Bueno, primer que res, enhorabona a Berger i Raül. Crec que han fet un campionat molt complet i bueno, avui potser es mereixien guanyar, però crec que Vicent i jo, més que res Vicent, crec que ha jugat el que no està escrit. Jo he intentat ajudar-lo tot el que ha pogut i bueno, Vicent, tinc que donar-li les gràcies perquè bueno, és un xic, crec que és amic meu, un xic molt simpàtic, molt tranquil i crec que m'ajuda molt a jo poder fer el meu joc, no? Heu salvat 2 pilotes de partida. S'heu vist en alguns moments, abans de dir, en la corda fluixa? La corda fluixa, més que fluixa, fluixíssima. Sí, i bueno, crec que han fet 15 per 10, han trencat el resto, després m'ho han tornat a trencar. I bé, crec que ha sigut una partida duríssima, jo ja m'ho esperava així, però m'ho han vist mal, perquè ells m'ho han fet val per acabar 2 o 3 vegades, però bueno, la pilota així al deport a vegades no és just, i avui per sort hem guanyat nosaltres. En la final vos esperen Ivan i Sebe, que estan intratables. Vosaltres ja els conegueu, perquè éreu la seva partida 10-25. Creus també que aquesta partida vos ajudarà per estudiar un poc més els rivals i encarar de forma diferent la partida? Sí, bueno, jo calculo que una partida així tan pesada, tan renyida, sempre t'ajuda a estar un poc més ficat en unes partides d'este nivell, no? Ivan i Sebe, pues bueno, què dir? Crec que no han perdut cada partida, però bueno, és que ells estan molt bé, però no estan bé d'ara, estan bé de fa un mes, de fa un any, i està bé des de fa diversos anys, no? I tots els dies. Crec que són 2 jugadors que donen el 100% i tenen un nivell espectacular, dels millors, diria jo, actualment. Però bé, crec que Vicent i jo podem fer alguna cosa, no? Intentar treure els nostres punts forts, buscar els dèbils d'ells, encara que ells no en tinguin molts dèbils. Però bé, jo estic més que satisfet de plegar a la final i bé, veurem el que passa, no? Crec que està 50-50, el trinquet pensa que no afavoreix a ningú. I bueno, que guanyi el millor. Bueno, també una oportunitat per a guanyar aquesta Copa. Cap dels 4 finalistes heu guanyat la Copa? Jo no. Jo vaig a plegar l'any passat a la final, però bueno, jo el tema de les finals, crec que he plegat a 5 finals, seguint egoista crec que me'n mereix guanyar, no? Però bueno, el deport no és just. Torno a dir, els 4 crec que pleguem en bon moment de forma, crec que estem jugant a un gran nivell. I bé, torno a dir, el trinquet crec que no afavoreix a ningú i bueno, veurem què passa. Moltíssimes gràcies, l'Orja, i enhorabona i moltíssima sort també per la setmana que ve. Moltes gràcies a vosaltres. L'Orja, finalista de la Lliga en el 18, en el 19 i en el 20 i de la Copa en el 20. 4 finals de les més importants, estan les estadístiques, pels guanyadors 24-26, està la diferència en el final de la partida, errades no forçades 3, l'equip roig 7, els blaus, tretes directes al remat 3 i 4. L'equilibri que s'ha vist en la partida es veu en els números, així que no hi ha molta més història que la que hem vist, que és la d'una gran partida disputada fins al final. Una gran partida i sobretot també una cosa també a assenyalar. Hi ha un moment que en el rest l'equip de Blau, Vicent i l'Orja semblava que se n'anaven de la partida, que estaven desconnectats, però els que han passat el dau i ha fet una gran treta, l'Orja ha començat a jugar a pilota i jo penso que ahir és quan totalment han intentat i han pegat la volta a la partida, no? Quan pensaven tots que se'ls anava ja, i això denota que són uns grans professionals, no? La setmana que ve tindrem a Ivan, que ha debutat enguany en la competició, per tant, la seva primera semifinal. Tindrem a Sebe, que ha estat semifinalista en el 19 d'esta competició, l'Orja, que va ser finalista l'any passat i repetix, i Vicent, que per a ell serà la primera final. Com diem, molta joventut, molta qualitat, quinta final important per a l'Orja, i mateix ho deia, que ja li toca, veurem si serà la seva oportunitat. I la final la veurem la setmana que ve així a Punt Mèdia, Marc.
Estarem el proper dissabte 6 de novembre al Trinquer de la Llosa de Ranes per a presenciar la gran final d'aquesta Copa de Diputació Caixa Popular de Raspai entre els guanyadors d'ahir, Ivan i Sebe, i els guanyadors d'avui, Vicent i Lorja. Ho farem al voltant de les 6:15 així en A Punt Mèdia. Gràcies, Marc. Fins la setmana que ve. Freddy, molt ràpidament, recomana que no es perguin esta final. Pues sí, la veritat, ja se m'està fent llarg a mi de veure la d'avui, con la qual us recomano que li agrada la pilota que estiga així davant del televisor o vinguent a veure la partida, perquè de veritat no s'ho poden perdre. Gràcies, Freddy, un plaer, com sempre, i gràcies a vostès per l'atenció que ens han parat. Els ha parlat Joan Tur en nom de tot l'equip de Va de Bo que fa possible aquestes retransmissions. Partides de les que fan afició, en este cas a la pilota valenciana, a la modalitat del raspall. La setmana que ve, ja ho saben, apunteu-ho perquè a les 17:45 dissabte la final de la Copa Diputació València Caixa Popular de raspall. Serà fins aleshores. Que passen una molt bona setmana. Ja saben que poden gaudir de nou de la partida en la nostra web o la nostra aplicació en retransmissions. Serà fins aleshores. Adeu, fins la setmana que ve.